el Tribunal Constitucional ha volgut tombar la voluntat de centenars de milers de persones, d'entitats i d'un Parlament amb la voluntat de millorar la vida de la gent. Però ens trobem aquí llogateres, entitats, organitzacions i sindicats, una majoria d'aquest país que va reclamar que els preus dels lloguers estiguessin regulats. Avui estem aquí reivindicant que les lleis que neixen de la lluita del carrer i que després són aprovades per majories amples del Parlament, com la llei de regulació dels lloguers, no poden ser anul·lades per cap tribunal constitucional. No poden anul·lar el que nosaltres demanem. Molt menys a demanda d'un partit que segueix i li fa la feina bruta als bancs i als fons voltor, que s'omple la boca dient que cal parlar de lleis que resolguin els problemes de la població. Senyors del PP, la regulació del preu del lloguer no és un problema que tenim la majoria de persones ara mateix? Entre tots aquells que es van omplir la boca durant anys dient que una regulació trauria tots els pisos de l'oferta de lloguer, tots aquells Ostroms, tots aquells Carles Sales que avui ens governen, tots aquells Blackstones, tots aquells Círculos Ecuestres, avui podem dir que això era fals. S'han signat més contractes que mai i el preu ha baixat. Això no ho diem nosaltres, ho diuen les estadístiques oficials i ho diu també els estudis. Estudis d'aquí i d'arreu que han posat d'exemple i de referent la regulació pel seu plantejament ambiciós i pels seus efectes visibles. La proposta que porta el govern espanyol és una vergonya, és del tot insuficient. Cal que es posin les piles, que assumeixin l'èxit de la regulació catalana i no proposin versions descafeinades, ineficaces i tramposes que ni abaixaran els preus ni donaran tranquil·litat a la gent llogatera.